Hi havia una vegada un senyor que es deia Tomàs, que vivia dins d'un bosc, vivia en una cabana de fusta i es dedicava a cuidar els arbres i les floretes. Va veure un arbre amb un tronc així, era l'arbre més vell del bosc i resulta que l'havia tombat el vent. I ara estava tot estirat que se li veien totes les arrels que sortien. M'ha tombat aquest arbre, va dir el Tomàs. Van arribar a la zona que hi havia un riu, perquè tots els boscos més o menys tenen un rierol d'aigua i aquell, a més, tenia un pontet. En un bosc on feia molta calor i era molt llunyà, vivia una mare ratapinyada que va tindre una ratapinyada molt petita. Ell se l'estimava molt i li va posar de nom Estela Lluna. Va caure dins un niu. Aquest niu hi vivien 3 petits ocellets. A mesura que passaven els dies, les cries creixeien i el niu es feia cada cop més petit. La mare els va dir que era hora d'aprendre a volar i un per un flip, un flap, un flup i Estela Lluna van aixecar el vol. Caçava de dia i els ratpenats, clar, no ho entenien, perquè ells feien totalment el contrari. No menjaven bestioletes i volaven de nit. Va fer clac, clac, va tocar i senyor Visit. Senyor porc, senyor porc. I el porc diu, llop, ets tu? El llop es va quedar. Com pots saber que sí? Com pots saber que sí? I el porc li va dir, no vull deixar-te entrar, m'estic afaitant el